Hola, bones. Soc el Carles, soc el responsable de Cal Quitària. Som una petita empresa familiar que actualment estem gestionant la meva germana i jo. I bueno, com veieu, aquí tenim les cabres, la nostra explotació, tenim els camps, tenim les cabres, munyim la llet i també fem el formatge. Aquí hi ha la meva germana i la Marta, que estan preparant els lots aquest que havíem de fer per la fira virtual. Ja us ensenyaré on fem el formatge que fem aquí dins. Aquí estem, veieu, la formatgeria, la tenim aquí per aquest vidre, és com estarà elaborant el formatge. Esperem que puguem vendre molt i que us agradin molt els formatges que fem. Des de Cal Quitària, d'aquí d'Almacelles, del Segrià, us esperem a la Fira Sai Cheese de formatges artesans catalans, a Barcelona.